I el govern central ha decidit reduir de 38 a 27 hectòmetres cúbics la quantitat d'aigua trasbassada en l'aqüeducte Tajo Segura. La decisió, segons el Ministeri de Transició Ecològica de la vicepresidenta Teresa Ribera, pretén reduir un cabal que consideren elevat i mantindre les reserves ecològiques. La decisió xoca amb les institucions valencianes i els treballadors del camp. La Generalitat defèn els llauradors, que asseguren que aquesta decisió tindrà conseqüències desastroses en l'atur i en els ingressos del sector. Una parte importante del territorio español más productivo en agricultura, que sirve y nutre a prácticamente toda Europa, pues se va a quedar convertido o condenado a desierto en cuestión de medio o largo plazo. El agua es un bien público y que tiene que gestionarse con ese criterio. Esto, si no se comprende, estamos acabados.